Pis 8. Paleta, deixa de mesurar amb el metro la profunditat d'aquesta casa. No en saps res, de mi. No enderroquis la paret sense fer una reverència a les esquerdes. Línies de la meva vida. Pengen records del sostre, capritxosos com estalactites, precisos com ullals. Però res no em tornarà l'aroma del paper de flors de la infància, ni la capa d'empremtes sedimentant-se al pom d'una porta que s'obria com un llavi. Paleta, enderroca la paret i la nostàlgia fins que en resti un cable vermell com la vena inflada d'un coll que crida noms que ja no hi són.